Hola a tots i a totes, avui farem un experiment molt divertit. Aprendrem a fer neu artificial. No és neu de veritat, però ja que no podem anar a la neu vindrà a nosaltres. I com ho farem? Doncs barrejarem una miqueta de bicarbonat que podeu trobar a qualsevol supermercat a la part d'alimentació amb una miqueta d'aigua. Mireu, per exemple, agafo una mesura amb una tassa o pot ser un got una miqueta més gran de bicarbonat i el tiraré en un recipient. I ara el que faré, mica en mica, és anar-hi afegint aigua, però que no ens quedi massa aigualit. En aquest cas posaré una i dues mesures d'aigua. I aniré barrejant, veieu? Vaig barrejant i em queda doncs aquesta pasta, que ja va formant una pasta. Si veig que he posat massa aigua, tinc dues opcions, o trec l'aigua o afegeixo una mica més de bicarbonat, perquè vol dir que potser abans no he emplenat prou la tassa. Afegeixo una mica de bicarbonat i així també doncs tindré una miqueta més de neu artificial. Com més em posi, doncs més neu em sortirà per jugar. Val? Ara, si jo crec que ja en tinc massa, doncs el que puc fer és treure una miqueta d'aigua, perquè n'he posat, potser n'he posat massa abans, trec una miqueta d'aigua. Veieu? I ja se'n va formant aquesta substància, veieu, fixeu-vos, que ja comença a tenir la forma de neu, com si hagués nevat o haguéssim anat a la muntanya. Fixeu-vos que el tacte d'aquest bicarbonat barrejat amb aigua és fred i doncs podem anar-li donant formes o podríeu fins i tot crear un paisatge d'hivern. Espero que us hagi agradat i que pugueu experimentar molt a casa. I ara, si voleu, després de jugar una estona amb la neu, podeu decorar-ho amb joguines que tingueu per casa. Mireu, fixeu-vos. Podem buscar arbres, podem buscar ninotets que tinguem per casa, alguna tanca, i fins i tot, mireu què he trobat. Un ninot de neu. El tinc aquí, un ninot de neu, el Pare Noel i els seus rens que se'n van a repartir regals.